La imatge de Tià Llonguet s'assembla al de la galeta Marbú Dorada. Així ho pensa la gran empresa de galetes Artiac, propietat d'Adam Foods, la qual s'ha oposat a que es pugui registrar aquesta marca que veus, la de la Fira del Llonguet. L'associació de veïns d'Espilerí que promou aquesta fira palmesana ja han presentat al·legacions a l'Oficina Espanyola de Patents i Marques que s'encarrega de resoldre el conflicte. Galetes Artiac argumenta que la semblança entre les imatges de les galetes Marbú i de Tià Llonguet pot dur a confusions per part dels consumidors. L'associació de veïns explica en el seu escrit que no tenen res a veure l'un amb l'altre. La resolució de l'Oficina de Patents i Marques pot torbar-se fins a 3 mesos. Aquest ha estat el segon any que l'Associació de Veïns d'Espilerí han organitzat la Fira del Llonguet. És el mateix moment que neix aquesta imatge. La sorpresa arriba a l'hora de registrar la marca. Galletes Artiac s'hi oposa per la semblança entre les imatges. Ells argumenten que pot dur a un equívoc en el consumidor de les galletes Marbú, que és surrealista. Nosaltres no tenim cap ànim de lucre darrere això, ni molt manco. Nosaltres no ens posarem a vendre galletes ni res per escut, ni llonguets. Nosaltres emprem la nostra marca, la nostra imatge un dia a l'any. L'advocat de l'associació ha presentat un escrit d'al·legacions en el qual s'explica que els productes que s'ofereixen no són similars i que tenen major pes les lletres que no les imatges. La similitud que ells mos impugnen és la similitud gràfica i, per tant, a efectes de l'examinador d'arribar a una conclusió dona molt més importància a l'element denominatiu, que no s'apareix, a l'element gràfic. Dins un marge de 3 mesos, l'oficina responsable de la concessió de patents decidirà si concedeix la marca a l'associació de veïns o es decanta per estimar l'oposició.